És fàcil saber si eres un ambaixador d'hospitalitat. El primer símptoma és conegut com a simpatia, però és molt més que això. Et naix ajudar tot aquell que et pregunta amb un somriure, quasi fer de guia turístic o parlar en diversos idiomes i, per descomptat, fer que se senten segurs. Llavors, en eixe moment, eixe turista et somriu i entens que ja està contagiat. Solament penses en ajudar a que tothom tinga el millor dia de platja de sa vida, per a que estiguen tranquils, però sobretot per a que gaudisquen. I el millor és veure com cada persona també es contagia i intenta fer que els altres tinguen un dia inolvidable. Un altre dels símptomes és que vols que tothom se senta com en la seva casa en el teu establiment, que sàpiguen que faràs que estiguen còmodes i saps que ho aconseguisses quan després recomanen els teus productes i volen tornar a la teua terra, la terra de l'hospitalitat, perquè també s'han contagiat. Ja coneixes els símptomes i saps que són beneficiosos per a tots. Ho has de reconèixer. Eres un ambaixador d'hospitalitat. T'has de sentir orgullós de ser mediterrani i demostrar que els millors llocs els fa la seua gent. Perquè donar vida al turisme és cosa de tots, contagia la teua hospitalitat. Comunitat Valenciana.